El departament doncs, va instar per començar el curs una setmana abans, ja veníem de l'any passat, l'experiència, i aquest any repetim. Repetim amb l'inici de curs doncs, amb jornada ja amb normalitat, partida, tant a l'escola com a l'institut, i també crec que és destacable poder mencionar doncs, que comptem amb uns 1.100 alumnes en el municipi, i això ens omple d'orgull, amb unes públiques, un institut públic, i això doncs, vol dir que Sant Esteve pot donar un bon servei i una bona qualitat educativa als seus vilatans i vilatanes. Aquest any som 537 alumnes, són 4 línies a l'ESO de primera a quarta i 2 línies a batxillerat, primer de batxillerat i segon de batxillerat, 2 i 2. Aquest any la Generalitat ens ha fet escalonada l'entrada. Els de l'ESO comencen igual que els de primària, el dia 6 de setembre, i els de batxillerat comencen el 12. Tothom fem l'horari de 8 a 2 i mitja, però comencen en dues tandades. Llavors, novetats, doncs tenim aquesta franja projectes amb tots els cursos, tenim una hora de lectura per normativa, desapareix una matèria que és cultura i valors i apareix una altra matèria que és molt maca, que es diu activitats cíviques i culturals, on es faran projectes i coses pel centre o es faran coses pel poble. Doncs avui comencen 295. Tot i que ja hem tingut trucades d'alguna família que ha fet un canvi de domicili i que vol iniciar el curs aquí a la Roureda, i estem a l'espera que ens assignin noves matrícules. Aquest any hem entrat en la xarxa de competències, de manera que hem creat un grup impulsor que dinamitzarà tot el treball a nivell de projectes. Després estem fent una formació tot el claustre d'STEAM que fa referència a tot el treball computacional i de robòtica en relació amb les matemàtiques i a les ciències. Hem canviat també, hem ampliat una miqueta el treball oral de llengües estrangeres, sobretot a 5è i 6è. I, bueno, i sobretot el canvi més important és que degut a la reducció de línia, ara ens hem d'organitzar d'una altra manera i ja no serem cicle inicial, cicle mitjà i cicle superior a la primària, sinó que estarem dividits en dos grups, en mitjans i en grans. I això ha implicat que a nivell organitzatiu d'escola haguem de fer algunes cosetes una mica diferents. Nosaltres ja amb il·lusió de tornar a retrobar l'alumnat i les famílies i, bueno, i després de les vacances, que també suposo que tothom les hem gaudit a la nostra manera, doncs tornem a la rutina i a la normalitat, sí. Jo crec que l'alumnat ja tenia ganes de tornar majoritàriament i farem ara uns dies d'adaptació a l'etapa d'infantil, a I3, i, bueno, i ara avui els hem acompanyat, hem fet una rebuda diferent, una mica especial, no? Que els tutors estaven aquí fora a la porta esperant a l'alumnat per acompanyar-los a l'aula i, bueno, i començar ja. Moltes ganes, molt nerviosa. Des de les 5 de la matinada porto donant voltes per casa i sí, amb moltes ganes. Tiene un poco de nervios ahora, pero sí. Vergüenza. Vergüenza. A veure, força tranquil dintre del que diríem ara el període d'acolliment que estem, però ha anat força bé. Pràcticament s'ha incorporat tothom dels que havien formalitzat matrícula, per tant, bueno, tenim una llar enguany força plena. La veritat és que diríem que hem batut rècords, no? Respecte a fa anys. Que més que novetats innovadores diferents, hi ha modificacions a vegades d'alguns projectes. Val? Nosaltres a final de curs ens vam donar compte que alguns dels projectes que teníem d'acompanyament a la petita infància doncs els vam haver de modificar fent uns tallers per les famílies amb uns temes molt concrets, no? Que funcionaven com a acompanyament en la criança. I van tenir un resultat molt bo. Llavors, aquest any el que volem és incidir en aquest aspecte.